Mireu, estic aquí avui per dir-vos 4 coses, perquè hi ha una cosa que m'arrebenta molt. Que qualcú m'aturi i me digui què fas visquent a Catalunya, puguem viure a Mallorca, tu que ets d'allà. Jo ja sé que som de Mallorca, no importa que m'ho recordeu, saps què te vull dir? Però és que, més, viure a Mallorca no és fàcil. Aquest senyor me diu, sí, perquè Mallorca, sol, platja, xiringuitos, arena, turistes, saps? Dic, però tu de què vas? Li vaig dir jo. Viure a Mallorca no és fàcil, i menys per un mallorquí. Primero, si t'agrada una cala, tens la puta mala sort que t'agrada la cala que està a l'altra punta de Mallorca. I què passa? Hi anem? No. Per què? Perquè no mos agrada conduir 40 minuts o 50 minuts de trajecte. Li vaig dir, a veure, que vosaltres els catalans aneu a comprar sucre a Andorra, que és 20 cèntims més barat, mira, ho puc entendre perquè sou com sou, saps què te vull dir? Però nosaltres, els mallorquins, agafar el cotxe per fer 50 minuts de viatge. Què dius? Això és un drama, que va, no ho feim, mos quedam a casa i ja està, saps què te vull dir? A més, una altra cosa que me diu, sí, perquè ja teniu moltes platges i molta arena, no sé què, no sé quantos. I dic, sí, però un mallorquí no pot anar a la platja en la tabaola com la dels turistes, aquelles tabaoles de 4 metres, saps què te vull dir? Nosaltres hem d'anar amb estoretes de bany, que són més petites, perquè és que si no, no tens on col·locar-les, saps què te vull dir? I a més, aquest tio encara sobre me diu, no, és que a més teniu sol tot l'any, fa calor sempre. I dic, mira, te rebentaria, li vaig dir. Que ha d'anar a fer calor sempre, en hivern fa un fred que te cagues, li vaig dir. Fa tant de fred que jo molt de matins me despert amb els mugrons com xapes de cervesa del fred que he passat, me caguen Judes. Se me queden tan durs que no puc. Per favor, què us penseu? Que vivim a les Bahamas? Ja està bé, per favor. A més, també li vaig dir, a veure, nosaltres, els mallorquins, mos agraden les coses amb molta calma. No mos agrada que mos pressionin, que mos duen turistes, alemanys, tots, saps? I així no hi ha problemes. Saps què t'ho vull dir? Així tothom xerra el mateix idioma. Els impostos, a Madrid, tots, i que tinguin ells els problemes per repartir, que no tenim dubtes, és igual. Però tenim una illa que en hivern fa fred i en l'estiu fa calor, com a totes bandes.